Més de 1.000 dones silenciades en l'oblit. La història hem de canviar. Hem de reconèixer les dones per a viure en igualtat. Dones silenciades amb històries que contar, que pel simple fet de ser-ho amagades han estat. Des del principi han tingut complicacions i això no ha influït en les seves grans accions. Hem de ser com bruixes, fortes i poderoses. Hem de recuperar la il·lusió, la llum pròpia com la nostra lluna. Equilibrem la balança, ara és la dona qui s'alça, fer de nosaltres fades. El nostre dia, 8 de març, és la nostra oportunitat per fer-ho i demostrar la nostra força unida. El mar és el seu escenari, on dues dones s'estimen sense por. Les ones ballen al seu voltant i el vent les empenya amb amor. La lluna lluent com una estrella il·lumina el camí que han triat. Les seves ombres es fonen en una i l'amor les fa més fortes que mai. El mar, la lluna i la sal són símbols d'aquest amor sense fi, que creix i creix cada dia més i que res ni ningú els podrà impedir. Correm per camps de lilàs. Les bruixes i les fades van descalces, van nues, van alegres, van juntes. Corrent i corrent arriben a la platja i beuen les petxines a la vora del mar. Les seves llàgrimes curen els cops de destral i amb la cabellera al vent s'endinsen a la mar. La sal cobreix els seus cossos, només la lluna n'és testimoni. Riuen, canten, ballen, tornen als camps, celebren la seva llibertat. Al voltant de la foguera, amb la calor de la flama, celebren les fades i les bruixes la seva nova llibertat. Són lliures de llops que no saben de perles. Davant de les cadenes i les normes socials, ella es manté alta, inflexible, una dona que renaix, perquè ella sap en el seu cor que la llibertat és seva i res pot impedir-la de volar com els ocells. Ara canta, balla, actua, sense por ni miraments. La vida s'omple de silenci després de l'incansable anar i venir de les onades. Per un moment s'ha fet de dia. Ara, però, només la lluna ferma, sola i tenaç omple el cel i ens abraça amb una claror dolça. Tu, aleshores, amarada de sal, de vida i de mort, em mires i em fons. Els teus cabells encara es perceben estrelles salades de la nostra nit. Tu, cansada de navegar, i amb un petó menut al cap dels dits, em clous els ulls i em treus el neguit. Em tornes al cel i em tornes en mi. Tu, bruixa entre fosques i fa dels matins. Un amor com el de la lluna i el sol, que tot i ser tan distants, s'estimen com innocents infants. Quan la lluna es reflecteix al mar i el sol la mira des d'un altre costat, des d'un paradís perdut i desemparat. Mai no es podran trobar. Entre tot aquest desordre que no els deixen llaurar i els omple de dol, l'un a l'altre es deixen anar, veient com la seva llum es dissol. En el plor de Sally resideix atrapada, oprimida de cor, bona bruixa. Sense sortida, sabor salat sense la mar, mirell de reflex trencat, bona bruixa, però vida en bauxa. Del cor atrapat és presa de batec ferm, bam, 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 bam. Plor salat, carceller de la bona bruixa, bam, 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 bam. Ulls blaus tristos i cansats, finestra de presó, bam, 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 bam. Des de finestra de presó veu la fada i se li va del compàs un batec i no hi torna, i ho intenta, bam, bam, bam. I torna a escapar-se, es veu reflectida en mirar el verd de fada i ho intenta, però el batec del cor oprimit no torna a la bona bruixa. En els ulls de la fada, reflex verd de llibertat, bona bruixa, la sal et fa mal i no presonera de plors. Els ulls blaus et fan cel i bona bruixa, la fada frisa per mirar-se en ells. I en cel i mar, la bruixa, emportant-se per la sal i ho disbauxa. No sent més que en el passat ni més que en el futur, deixant-se, mirant com és emportada, reflectit en el mirall de sal i mar, feliç com mai, deixant-se portar per la fada. Minvant. Ja no hi ha lluna plena, malson que m'esparvera. El cel, ara negre, i tu lluna, abans blanca, només te'n desdius. Ja no estic enlluernada, que el fred que tronava sempre dins del meu cap, perquè, tot i no ser mirada, buidada, m'abandones l'esguard. Ja no recordo com movies aquest mar, ni els teus cabells embullats, ni les teves petxines de dolç gust salat. Veig com la lluna et fa tocar de peus a terra, al veure el satèl·lit daurat, d'or. La seva cabellera rossa et parla, perquè ni avui ni demà sabràs deixar anar una llàgrima. Per una estrella com tu, poder plorar ha de dur lligat de la mà la mort de la teva dignitat.
I per això les meves llàgrimes són daurades. I per això jo ploro. I per això tu mai podràs brillar. La lluna il·lumina la teva pell, les estrelles als teus ulls i el teu cos vell que gosaria mirar fins que el sol s'apagués. És el que em fa perdre l'orgull, naufragar al mar dels teus ulls, veure el far dels teus cabells que gosaria mirar fins que s'encengués el cel. Tant si som fades com si som bruixes, quan ens endinsem al mar, la sal de l'aigua i de les nostres llàgrimes evita el nostre desglàs i amb la cabellera llarga i humida seguim el camí que la lluna ens il·lumina. Tu, amor meu, però no sols meu, sinó del món, que tu, tot sola, esdevens la claror més fina que l'esfera hagi vista. Sense cap ombra que pugui enfosquir la infinita font d'enginy i poder que la teva presència representa. Ulls de lluna grans com el cel, que cap boira mai en podrà parar el vent. Escolta els savis, aprèn dels humils. Petit estel envoltat de núvols. Girassol creixent en un camp de flors músties. Majestuós xiprer enmig d'una ciutat, no caiguis mai, tu, esperança de l'humanitat.